és doctor en en història contemporània i en ciències polítiques i és membre del Departament d'Educació del Govern Basc. És especialista en moviments nacionalistes i independentistes de la península Ibèrica, Catalunya, Països Catalans, Galícia, eh País Basc i és autor entre d'altres obres de El Partit Nacionalista Català 1932-1936, Joc polític i separatisme de, Badia, de Miquel Badia, Vida i mort d'un líder separatista, i és autor també, conjuntament amb Daniel Díaz i Jaume Ranyer de d'Una història del Front Nacional de Catalunya, 1940-1990. I ara ens parlarà del de pensament independentista dels orígens al 1980. Té la paraula, doctor Rovira. Rovira Eh, bon dia a tothom, encara som en vora de bon dia, per, per poc. Bé, en primer lloc agrair la invitació dels organitzadors d'aquest simpòsium per tenir l'oportunitat d'explicar aquest tercer corrent polític que s'obre a la Catalunya contemporània. Eh, hem de ser conscients de totes maneres que fa 20-25 anys Potser aquestes tres potes haguessin quedat només amb dues. I en aquest sentit doncs, m'heu deixat una mica amb les ganes d'explicar doncs, el moment en què el moviment independentista a partir d'aquests darrers anys d'alguna doncs, manera ha assumit una importància potser entre els corrents eh, catalanistes no la que ha tingut la tradició federal i, i l'autonomisme, però evidentment tots som conscients de que si en aquests moments podem viure el que es pot definir com un tsunami soberanista és lògicament perquè anteriorment hi ha hagut unes propostes de tipus federal, jo crec que al moment actual dividirem la nostra, la nostra eh, ponència en dues etapes, les que corresponen als anys anteriors, a 1980, però és evident que hem entrat amb una tercera etapa, és una etapa breument, és una etapa que recupera les arrels federals, vull dir, el problema és que ha canviat amb qui federança la el fracàs del projecte federatiu amb l'estat espanyol és evident i, en canvi, la, el projecte federal del, del sobiranisme català actual és amb, amb l'Europa que ens dona l'oportunitat com deia eh, l'Isidre Moles, doncs, de com un país petit doncs, tingui una sèrie de serveis compartits amb aquesta Europa que s'ha obert a partir de, de la segona meitat del segle XX. Bé, eh, començarem amb una cita d'un observador més o menys imparcial de la realitat catalana, un periodista britànic que el 1929 el periodista britànic és John Langdon Davis, va escriure un, un treball sobre la sardana, Catalunya Dancing, on escrivia que tot català que pensi en política és separatista d'alguna mena. Aquesta afirmació de la realitat catalana, segons Enrico Salai, expressava el tabú sempre present però evitat per la societat catalana, segons el qual tot catalanista realment conseqüent, doncs, tard o d'hora, esdevenia separatista. Bé, en aquesta època, evidentment, això és un, més que un projecte, és gairebé un desideràtum idealitzat, però es posaran els fonaments perquè el coneixem pel que coneixem actualment. Bé, el fer cert, de, de totes maneres, és que en el període d'estudi que se'ns ha plantejat en aquesta ponència, és a dir, dels, dels seus orígens fins al 1980, és a dir, arran de les primeres eleccions al el Parlament del Principat, amb una certa ja consolidació del que, del que ha estat la segona restauració borbònica, doncs el balanç del desenvolupament del corrent independentista no pot amagar una debilitat evident del seu espai polític i al mateix temps una manca de, de reglament social del seu discurs. No per casualitat, com aquí s'ha comentat, doncs fins al 1922 probablement amb l'antecedent que s'ha citat diverses vegades aquí de la Federació Democràtica Nacionalista, no tirarà endavant el que es pot considerar la primera organització política independentista, en aquest cas les sigles històriques d'Estat català. Aquesta data prou tardana, si la comparem, per exemple, amb d'altres corrents ideològiques d'un prou plural moviment nacionalista català, ja dona per si sí mostra de les dificultats per obrir-se pas del que a vegades direm ultracatalanisme, a vegades catalanisme radical, fins que li anem posant els cognoms que li pertoquin en funció del seu desenvolupament ideològic. Bé, de fet, eh, Pere Anguera, el malaguanyat Pere Anguera, parlava que ja a finals del segle XIX, entre els anys 1875 i 1898, el tema de la independència era un tema recurrent però alhora es munyadís i deia recurrent perquè apareix de forma reiterada i es munyadís lògicament perquè ho feia de manera prou explícita. Bé, eh, no és casualitat que el primer grup que es pot relacionar, el primer grup organitzat que es pot relacionar amb el moviment ultracatalanista radical eh, surti també el mateix any que es forma la Lliga. Més concretament serà l'agrupació catalanista La Reixa, que surt d'un procés d'agrupament orgànic el mes d'octubre del, del 1901, precisament com a resposta a la detenció de 30 catalanistes a la celebració de l'11 de setembre d'aquell any. És important eh, tenir en compte, subratllar, que ja des del seu naixement, almenys durant aquestes dues primeres etapes de les quals parlarem fins l'any 1980, el moviment independentista tindrà que donar compte d'un caire de tipus activista i, sobretot, tindrà gairebé per obligació que organitzar-se en molts casos amb un caire de tipus antirepressiu, que, de fet, arrossegarà pràcticament durant tota la seva trajectòria i, evidentment, condicionarà la seva, el seu desenvolupament ideològic. Bé, aquests petits grups ultracatalanistes s'agruparan dins la Unió Catalanista, especialment després de la sortida de la Lliga i especialment després de la sortida de l'elecció de perdó del doctor Martí Julià, que esdevé d'alguna manera l'ideòleg principal del, del catalanisme radical de tots aquests anys fins la conjuntura de la Primera Guerra Mundial. Eh, de fet, Eh, tot i que la principal força oposada al moviment catalanista, el seu enemic en els seus escrits, sigui el larroxisme, la cada cop més oberta competència del catalanisme de la Lliga farà, d'alguna manera, obligarà aquest ultracatalanisme a incidir en el tema social i no és casualitat que l'any 1903 Eh, la Unió Catalanista sota la direcció d'en Martí i Julià doncs tira endavant una, una ponència amb el lema de catalanisme i el problema social apareixen les primeres inquietuds les primeres expressions nacionalistes radicals, per exemple un periòdic com la Tralla dirigit per un factor un fonamental d'aquest primer independentisme que serà en Vicenç Albert Ballester que firma ja les seves fogatades, els seus articles com a Vic Vic no de Vicenç, sinó Visca la independència de Catalunya i MAE eh, mori a Espanya. En qualsevol cas, com va dir en el seu moment Joan Lluís Marfany, pensar independència, quan tot just el moviment nacionalista ha començat a caminar i a pensar que Espanya era només l'estat i Catalunya la nació, doncs és una mica precipitat. Bé, en aquest moment apareix el que seria el tall fonamental i l'inici del moviment independentista que Ocelai de Cal va situar ja fa uns anys amb els fets del Cucut. La limitació de les llibertats polítiques, el control policial exhaustiu de les activitats catalanistes, una ferre censura sobre els mitjans de comunicació i tot això conjuminat amb la llei de jurisdiccions que trasllava a la jurisdicció militar els temes de la unitat de la pàtria, a part de tenir la seva reacció política, com s'ha explicat aquí, amb el sorgiment de la de la solidaritat catalana farà que les primeres expressions independentistes obertes no siguin no puguin sortir a casa nostra, sinó que ho tinguin que fer a la diàspora, que ho tinguin que fer a Cuba. Més concretament, l'octubre de 1906, a Santiago de Cuba, el diari Fora Grillons eh, pot recollir a la seva editorial que treballaran de manera ferm, sense espantar-nos d'arribar, si és precís, a l'absoluta i total independència de Catalunya. No és casualitat, això no s'ha estudiat fins ara, que el director de Fora Grillons sigui Josep Llamusí i Déu, és a dir, un exiliat que ve eh, escapat de casa nostra per la repressió posterior als fets del Cucut i que havia col·laborat ja amb periòdics d'aquests grups del catalanisme inicial radical, com era, per exemple, el portaveu del progrés autonomista que s'anomenava Progrés. A Cuba, eh, el 1907, sota l'empenta especial de Salvador Carbonell i Puig, es crea el Catalunya Grup Nacionalista Radical, com tots sabeu o com és conegut, la primera entitat que declarava explícitament els seus estatuts trabajar con ahínco para obtenir la absoluta independència de Catalunya. No per casualitat tampoc, un dels redactors de estatuts del grup era en Joan Uristrell, un altre del un altre dirigent del progrés autonomista que donada aquesta repressió sobre el moviment catalanista i especialment sobre el sector més radical, ha tingut que fugir i refugiar-se a l'illa de Cuba. Com a conseqüència també d'aquesta onada repressiva, el principat es troben les primeres referències a la utilització de les pistoles amb grups també que pertanyen a l'ultracatalanisme. És el cas de la Joventut Autonomista de Barcelona. I fruit també d'aquesta conjuntura, quan comencen a donar-se les primeres disidències dintre de la solidaritat catalana pel control que hi pretén exercir la Lliga, apareixen documentats, hem trobat els primers assaigs del catalanisme radical cap al que seria una iniciàtica configuració d'una simbologia pròpia. Per exemple, ja en les primeres provatures del que deu anys després serà la senyera Estelada, hi ha un intent frustrat de tirar endavant la popularització d'un himne independentista i, el més important, l'associació La Reixa, l'associació antirepressiva La Reixa d'ajut als presos, es transforma en associació catalana de beneficència sota la direcció una vegada més, de Vicenç Ballester i Camps. És un moment important, aquests grups autonomistes fins ara, que tenen poc més que el seu activisme radical, comencen a concretar una mena d'ideologia. Desapareix a partir d'ara la referència autonomista d'aquests grups i en canvi es comença a utilitzar d'una manera molt més Eh, concreta i molt més generalitzada, el mot separatista per a definir aquest nou espai polític. D'aquesta manera, dintre, sempre dintre, en aquests anys de la Unió Catalanista, eh, arrela dins, dins el món separatista un mercat apoliticisme, que per cert tardarà molts anys en superar. Eh, aquest apoliticisme, a més farà una aposta clara, com dèiem abans, per un activisme patriòtic i cultural que es combinarà molt aviat amb un nacionalisme de tipus insurreccional. D'aquesta manera, en aquest primer moviment independentisme, aquest moviment separatista, és bàsicament un moviment on té molta, molt poca importància o té menys importància el discurs ideològic, mentre que està clarament supeditat el que seria l'activisme i l'instància de la praxis no per casualitat, no coneixem o no podem resaltar aportacions teòriques significatives al corpus del catalanisme en aquests moments, més enllà potser dels articles de Martí i Julià, que algú ha gosat considerar com el marx del nacionalisme integral català. Bé, la supeditació del discurs teòric a l'esfera de la praxis explica la, aquesta ambigüetat discursiva del catalanisme radical i, i la utilització mateixa d'aquest terme separatista per definir aquest espai. És molt evident en aquest sentit també a l'arrel més radical del catalanisme la influència del federalisme que avui ens ha explicat l'Isidre Moles. És evidentment un federal radical un separatista avant la letra com amb Josep Narcís Roca i Ferreres a finals del segle XIX i no es pot explicar si no és des de les arrels federals, el mateix nom de separatisme. Com s'ha dit també, aquesta primera fase, l'objectiu comú dels catalanistes radicals és evidentment la separació d'Espanya com a reconeixement explícit de la sobirania inherent al poble català, sense que això impliqui a posteriori un eh, hipotètic reconeixement de les federacions ibèriques o d'una estructura confederal en el marc eh, peninsular. Eh, i no convé oblidar tampoc que en aquesta, aquest separatisme anterior a Francesc Macià hi ha una postura reactiva a tota negociació, és el que es coneixerà com el catalanisme intransigent, partidari del tot o res, que s'entén gairebé com una filosofia, com un modus vivendi d'actuar. De fet, Vicenç Andrés eh, eh, Ballester, Daniel Cardona o el mateix doctor Martí Julià, que serien probablement les figures més destacades d'aquest primer eh, nacionalisme anterior a Francesc Macià doncs plantegen una actitud personal davant eh, la vida que ha de presidir la seva manera de ser i actuar de tot catalanisme del que ells diuen de pedra picada. Bé, en aquests moments arribem a una conjuntura que, eh, que s'ha explicat aquí ja anteriorment, seria la conjuntura de la Primera Guerra Mundial que serà molt important per decantar com ha dit en Borja de Riquet, de manera molt encertada, el que seria el macià irlandès i no el catalanisme piamontès. Deixant de banda models anteriors que havien tingut una certa influència, José Martí, José Rizal del moviment filipí, la Pasqua irlandesa de 1916 donarà al moviment radical una consolidació estratègica fonamental. Màxime, quan el seu líder fins aleshores, Martí Julià, doncs, ha fracassat el seu, intent, el seu intent de derivar la Unió Catalanista cap a un partit polític socialista i republicà i es troben orfes d'aquest ajut. En aquesta conjuntura bèl·lica, com una mena de rereguarda la tasca paral·lela dels comitès de Germanó amb els voluntaris catalans del seu amic, eh, Josep, el doctor Josep Ipla, Soleil Pla. Eh, Vicenç Ballester, d'una manera eh, totalment silenciosa i durant molts, molt de temps sense, sense donar-li un nom concret, treballarà amb els seus amics de la Unió Catalanista amb una incansable campanya de citació i propaganda de caràcter anònim, hi ha tota una sèrie de pamflets reivindicant la presència de Catalunya dins les eh, instàncies internacionals un cop s'acabi la Guerra Mundial, que estan sense signar, però que hem pogut demostrar que hi havia al darrere la presència del grup liderat per en Vicenç Ballester. Aquestes expectatives, lògicament, amb els 14 punts del president Wilson, troben d'alguna manera una llavor plantada i no és casualitat que la campanya que a partits d'aquests moments ja amb el nom de Comitè Pro Catalunya eh, tingui ja, agafi ja un model iconogràfic concret com serà la senyera estelada. És el moment de la popularització de l'estelada, de l'estelada eh, diguem-ne eh, tradicional, l'estelada del Triangle Blau i l'estel blanc com a símbol iconogràfic més representatiu del que serà el moviment encara separatista català però sobretot és aquest moment on s'ajunten d'alguna manera dos corrents i dues maneres d'entendre el que és aquest nacionalisme radical. D'una banda, eh, Francesc Macià, amb la seva evolució independentista, que també va estudiar l'amic Rogi Rossic en el seu llibre, i que és d'alguna manera el que seria el rostre conegut d'aquestes eh, posicions que en aquesta conjuntura que ens ha explicat el doctor Borja de Riquet doncs tirarà endavant que confluirà amb aquests petits grups de l'activisme tradicional del, del catalanisme radical liderats per Daniel Cardona. De la confluència de Daniel Cardona com a eh, líder del moviment radical i activista i de Francesc Macià surt Eh, la Federació Democràtica Nacionalista el 1919 i des d'aquest moment es planteja una contradicció entre aquests dos personatges. Macià eh, impulsa la presentació de la Federació Democràtica Nacionalista a les eleccions municipals de febrer de 1920 contra l'opinió de Cardona. El resultat és un estrepitós fracàs i d'alguna manera aquest projecte quedarà en standby que diríem ara, fins l'any 1922. De fet, l'ambigüitat i la manca de clarificació ideològica típiques del moviment separatista d'aquests moments permès la convivència a l'interior d'aquestes dues corrents. No té res a veure Macià i els seus seguidors més estrets, que plantegen propostes de tipus confederal, federal o simplement autonomista, amb les propostes molt més radicalitzades que pot tirar endavant en aquests moments ja en Daniel Cardona. Però aquesta ambigüitat és la que explica la possibilitat d'aquesta convivència. I sobretot, i sobretot, a partir d'aquests moments, eh, com ja s'ha dit, eh, Estat català, quan surti l'any 22, farà seva el que és l'estratègia la, la irlandesa. L'estratègia irlandesa, recordeu, un front patriòtic nacional que d'alguna manera brindia representat per la figura carismàtica d'en de Francesc Macià i la rereguarda armada, la lluita armada, que estaria representada per eh, Daniel Cardona. Bé, com ja s'ha dit, 1922, amb el descrèdit de la Lliga corresponent, s'obre un espai polític per al desenvolupament del catalanisme radical i fa, eh, fa la seva presència en escena política Acció Catalana de cara a ocupar aquest mateix espai, reacciona Macià, presenta una ponència que és rebutjada a la Conferència Nacional Catalana que dona, que dona lloc a Acció Catalana. Immediatament, el 8 de juliol de 1922, surt al carrer el, la proposta d'aquest estat català. Estat català, seguint l'estratègia irlandesa, no era estricto senso un partit polític, sinó que era un front nacional amb aquestes dues branques més endavant es tiraran davant d'altres propostes de tipus polític. Bé, aquesta estratègia irlandesa eh, caçava molt bé amb eh, d'igual manera que la mateixa estructuració i la mateixa arrel d'aquest nacionalisme activista i eh, tendent a la lluita armada, una lluita armada encara molt precoç, molt, molt poc eh, concretada. En aquests moments és quan es comencen a desenvolupar els escamots d'estat català dirigits per Daniel Cardona eh, en aquests moments i l'establiment de la dictadura de Primo de Rivera d'alguna manera s -s -s servirà per impulsar directament el que és la penetració social d'aquest iniciàtic eh, separatisme. Malgrat el trencament que produirà entre Macià i Cardona, eh, l'especial adequació de l'estratègia irlandesa a períodes de tancament de l'esfera de, de la participació política farà possible que Estat català i la figura de Francesc Macià, sobretot a partir del conegut, dels coneguts freds de Prats de Molló, aconsegueixin un indubtable... Eh, protagonisme de l'independentisme, com no s'havia conegut fins aleshores, i de fet Macià esdevé el cap visible de l'oposició catalana a la dictadura. Eh, tanmateix, Macià és molt conscient de la debilitat d'aquest espai eh, separatista i malgrat les seves disposicions, la, import, la, la seva posició demostrada en el viatge a les comunitats d'Amèrica a partir del 1928 i de la seva aposta per un efímer partit separatista revolucionari català que no tirarà mai enlloc i del projecte de Constitució de República Catalana de l'Assemblea de la Habana de 1928, Macià té molt clar que un cop caigui la dictadura ell apostarà per una via molt més possibilista que es concretarà en el pacte de Sant Sebastià en primer lloc la conformació d'Esquerra Republicana i la marxa enrere del 17 d'abril amb la conjuminació del que tots coneixem com el govern de la Generalitat. Bé, l'acceptació del líder més carismàtic d'aquesta via possibilista, del líder més carismàtic, com deia, de l'independentisme d'aleshores, del separatisme, farà entrar en greu crisi aquest sector. Però més que això, més és la incapacitat mateixa d'un sector que ha treballat tota la seva vida a la clandestinitat i des del moment antirepressiu per adaptar-se just en un dels pocs moments que a la història del nostre país s'obrirà unes mínimes vies de participació política. Aquesta obertura de les vies de participació política deixa molt a les clares, com ja intuïa Macia, la debilitat real del moviment separatista. D'aquesta manera, davant del període republicà, el moviment separatista apareix dividit en quatre propostes de formacions que reivindiquen l'estat català dels anys 20 des de posicions prou diferents. En primer lloc, tenim la proposta irlandesa de Nosaltres Sols, liderada per Daniel Cardona, que no tirarà endavant per la seva limitació insurreccional. La següent proposta, que serà la, la més obrerista de Jaume Comte, que derivarà, com tots sabeu, cap al partit català proletari i a l'any 36 amb la formació del, del PSUC. i les dues experiències potser o sens dubte més interessants d'aquest període que serà d'una banda la del partit nacionalista català perquè és una, una proposta molt novedosa, fins aleshores no havia existit en aquest sector, en aquest corrent polític, una proposta clara de trencar amb, amb la politicisme anterior i d'apostar en canvi per portar el discurs separatista a les noves circumstàncies polítiques republicanes i fer una política de clara intervenció eh, al terreny de la política i de la lluita electoral. De manera paral·lela, el sector més, eh, diguem-ne, gruixut del que ha quedat d'aquest esmiculat panorama separatista seguirà eh, dins d'Estat català, però serà organitzat per Josep d'Encas i Miquel Badia dintre de, o sota les sigles de la GERec. La JAREC també planteja una via nova dins del separatisme. Aquesta via plantejava, d'alguna manera, a partir del desplegament estatutari, una estratègia cap al sobiranisme a partir del paper electoral de l'esquerra i, sobretot, que aprofundís amb les possibilitats que donava el limitat autonomisme dels anys 30 en la catalanització de la societat catalana i el desenvolupament de les seves institucions autonòmiques. Com tots sabem, aquesta Eh, breu possibilitat, amb els fets d'octubre del 34 queda totalment escapçada, es trencava així d'alguna manera un dels escadossers períodes on el separatisme va poder desenvolupar-se sense la por, sense la persecució policial i legal que tenia a sobre des del seu, des del seu naixement. Bé, el ressorgiment del substrat insurreccional porta a que de manera gairebé miraculosa, les, la trencadissa es torni a unir i eh, el, el maig de 1936, és a dir, eh, mesos, en, menys de dos mesos abans de que esclati la, la, la Guerra Civil, Estat català torna d'alguna manera a unificar el que eren tots els sectors eh, separatistes d'aquest sector polític que trenquen amb les posicions del possibilisme de l'esquerra. Bé, el període bèl·lic és un, un període eh, insignificant per la història de, del, del que és l'independentisme català, incapaç de trencar la dinàmica espanyola d'aquesta contesa, doncs no deixarà de tenir una posició de tipus molt residual i, en conseqüència, es tornaran a reobrir les diferències que aquesta unificació precipitada no ha aconseguit soldar en cap moment. Paradoxalment, un cop eh acabi la guerra al aquí en aquest país al febrer del 39, el eh, el primer sector polític que es reorganitza, fins i tot amb una previsió anterior a ella, Daniel Cardona i altres sectors de Sant ja preparant el dia endemà de la derrota escamots eh aquí a, a l'interior del país i donant un altre capítol a la lluita resistencial que s'inicia a l'arreu d'Europa en contra de l'invasor nazi feixista, d'aquesta ideologia que, com diem, treballa molt bé en períodes de forta repressió, tornarà a sortir la primera organització nova després de, sota el franquisme que serà al Front Nacional de Catalunya, el 4 de maig de 1940, a París, d'un acord, novament, d'aquests dos sectors que composen una mica el doctor el Hyde i el doctor Jekyll del que seria la història fins a l'any 80 del nacionalisme radical. D'una banda, trobem el sector eh, seguidor de Daniel Cardona, que per la mort del seu dirigent històric serà, d'alguna manera cooptat per, Martínez, per Jaume Martínez Vendrell i que adoptarà a partir d'aquest moment les responsabilitats de la branca militar de Front Nacional i per altre cantó un personatge que ha desembarcat a la política catalana per casualitat pràcticament i per la seva amistat amb els germans Badia com serà Joan Cornudella, que serà un personatge tan oblidat com fonamental la seva tasca per donar un contingut polític al moviment independentista apartat d'aquests moments. Bé, Eh, com, com sabem, la, la victòria aliada i sobretot, i sobretot la consolidació del franquisme amb l'establiment de la Guerra Freda a, to, a tot el món farà que l'oposició catalana entri en una crisi molt important. I com és prou conegut, el que és més transcendental, a partir de la, de la dècada dels anys 50, la societat catalana experimentarà una profunda transformació demogràfica, econòmica i social que tindrà la seva traducció també en una important transformació del que havien estat els plantejaments polítics anteriors. Bé, el moviment separatista no serà aliè a aquesta transformació i com a, trans, com a resultat d'aquestes transformacions podem dir que el moviment Eh, radical català d'alguna manera superarà aquesta fase del separatisme anterior i entrarà en una nova fase que per donar-li un nom hem definit com l'etapa independentista. Front Nacional, a poc a poc, anirà procedint a la seva lenta recomposició orgànica als anys 50 i sobretot rebrà una fort, un fort impuls quan el moviment catalanista en general torni d'alguna manera a recordar que segueix prou present la consciència d'un país diferenciat que es manifestarà fonamentalment o d'una manera oberta amb la campanya contra Galinzoga i la continuació amb els fets de, de, del Palau de la Música de començaments de 1960. No és casualitat que el 24 d'abril d'aquell mateix any, Front Nacional de Catalunya està en disposició de, Eh, reunir un importantíssim Consell Nacional on s'aprovaran una sèrie de plantejaments molt novedosos en el que era la història d'aquest catalanisme radical. Evidentment, el gran impulsor d'aquests nous plantejaments serà en Joan Cornudella. Bé, aquests dos, el nou bagatge del nacionalisme radical serà bàsicament o destacarà en base a dos vectors fonamentals. El primer serà, per primera vegada, la clara i oberta reivindicació de la independència de Catalunya. Circulava clandestinament, per exemple, el text de mossèn Josep Armengou, i on també demanava el reconeixement sense envatges de la independència política com a objectiu evident i ideològic d'aquest sector, i d'aquesta manera es produïa l'arreconament del mot separatista que desapareix del vocabulari del... Eh, nacionalisme radical català a partir d'aquests anys i passa a ser substituït per un molt més clar i definidor objectiu independentista. Al mateix temps, per una sèrie de raons que suposo que sortiran aquesta tarda quan estigui endavant el tema, la, eh, aquest Consell Nacional tirarà endavant, tot i que encara amb algunes contradiccions, la clara assumció del, dels països catalans com a àmbit incontestable de la nació catalana. Bé, Eh, resumeixo ràpidament aquests darrers 5 minuts, estem en un context on a l'Europa Occidental s'han desenvolupat, desenvolupat una sèrie de nous nacionalismes, nous nacionalismes que tenen un tret eh, fonamental i comú que serà, que serà el seu arrel de tipus etnista. No per casualitat el que definirà aquest moviment independentista serà la defensa de la llengua, que és la que defineix d'alguna manera fonamentalment la, la definició de, de països catalans. I no és per casualitat tampoc que en aquests moments, per exemple, sigui el moviment Aberchale el que tingui una presència i el que desenvolupi de manera més directa i d'una manera més potent el seu nacionalisme radical, tenint en compte també les arrels ètniques del seu nacionalisme. Bé, eh, del en aquesta conjuntura dels anys 60, com sabeu, eh, trobem la penetració del, del, del marxisme i sobretot dels processos descolonitzadors dels moviments eh, del Tercer Món. Surt dintre del Front Nacional una nova generació de militants que aprofundiran aquests dos vectors de eh, independentisme, països catalans que donaran lloc al sorgiment del del PSAN l'any 1969. Bé, a part dels, de l'arregonament d'aquestes arrels federals, amb, amb el mot separatista, trobem en aquests moments un hiperideologisme com a tret ideològic fonamental d'aquesta segona etapa del eh, moviment independentista. Es mantenen tanmateix aquesta doble ànima entre el que seria el sector polític i el sector armat, amb experiències com per exemple el FAC a començaments dels anys 70 o impulsat per Jaume Martínez Mendrell, l'experiment d'època, els anys 70 també, però és la responsabilitat de l'aparell polític de Joan Cornudella i l'aposta del PSAN per eh, alternatives eh, políticament independentistes i obertament polítiques les que tiraran endavant bàsicament en aquest sector. Potser o ben probablement per la pròpia debilitat, no ens, no ens amaguem, aquest sector és un sector dèbil, amb poca penetració, farà tant mateix que els plantejaments ideològics del PSAN no siguin uns plantejaments mimètics on no parlaran en cap, en cap moment, per exemple, que Catalunya és una colònia com si succeirà a Galícia o al País Basc, i en canvi reforçaran la seva participació dins d'aquest instrument transversal fonamental que fou l'Assemblea de Catalunya. Front Nacional i el PSAN, amb les seves diferents rames i eh, participaran dintre de l'Assemblea de Catalunya reforçant aquest sector, aquesta proposta eh, independentista dintre la, la transcendental eh, plataforma que suposava l'Assemblea de Catalunya. Bé, i el que és més fonamental, en el que es marcaria un, jo crec, una línia diferencial clara amb la resta de nacionalismes radicals de l'estat espanyol, tant el front com les diferents versions del Sant i del moviment independentista que surten en aquests moments aposten per la reivindicació de l'Estatut com a frase prèvia cap a l'assoliment dels darrers objectius polítics que jo crec que és fonamental per entendre el que succeeix en aquests moments. Hi ha, hi ha hagut, evidentment, en aquests moments una mitificació evident del, del període republicà que no ha existit ni al País Basc ni a Galícia per raons evidents i aquesta estratègia recorda d'alguna manera el que seria l'estratègia de l'esgerec de Badia i d'en Cas dels anys 30 dibuixaven, evidentment, com tots sabeu, una estratègia gradualista que dins d'una progressiva presa de consciència de la incapacitat de l'estat espanyol per donar sortida a altres fórmules de, de les aspiracions nacionals del nostre poble, doncs hauria de deixar el descobert finalment, el que sembla avui, eh, prou evident la necessitat i de l'údi independència per fer possible aquest projecte nacional diferenciat. Bé, de totes maneres, amb la mort de Franco i l'obertura novament d'un període de participació política quedaran en evidència, es faran públiques i notòries les carències de l'espai polític independentista. I, de fet, la incidència d'aquest espai a l'anomenada transició política serà molt reduïda i la seva representació al primer Parlament sortit, al primer Parlament del Principat sortit d'aquesta reforma política serà inexistent per part de les forces independentistes. Bé, acabo. M'agradaria recuperar en aquest moment les paraules que he citat abans de de Langdon Davis quan afirmava que per qualsevol català la política no és altra cosa que una discussió sobre les diferents maneres de deslliurar-se de la incobé feudal de, de Madrid. Com a reflexió global, potser l'error d'aquests bojos xavelluts, com es deia a l'època, la nosa, la que Daniel Cardona en els seus escrits de la batalla, va ser entestar-se més en trobar una via per la separació que no pas en fer possible en, en, la necessitat, en fer entendre la necessitat i els avantatges de la independència. Però resumint, dues dictadures militars, la franquista i la Primo de Rivera, que abasten aquest període de manera prou important, i quan no uns anys farcits de, de eh, legislacions especialment perseguidores del que seria l'independentisme, doncs poques oportunitats havien deixat per tirar endavant aquesta tasca, de pedagogia soberanista per fer endivinar en definitiva el que dèiem abans de la incapacitat de l'estat espanyol de construir un model de convivència que permeti l'existència d'un projecte nacional diferenciat que és molt probablement el que avui en dia la conclusió a la que ha arribat una ampla majoria del nostre poble. Moltes gràcies.